Hem fet un maniquí challenge, però abans hem fet unes fitxes per a elegir qual paraula queríem. Hem ficat a la pissarra les fitxes i hem ficat les paraules més boniques. Les paraules més boniques eren les que hem elegit per a fer-le en el maniquí challenge. Eren pau, compartir, alegría, ayudarse, paciencia. Esperemos que os haya gustado. Hemos disfrutado mucho. Hemos pasado muy bien.